Aquest és un dels esports més sans i naturals que existeixen. Practica'l. Practica'l Danone. Danone, patrocinador oficial dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. Solament Kraft podia ser la primera a oferir una cosa especial a la gent que sap viure. La nova Kraft amb poc colesterol, perquè fer una vida sana no costa massa. Nova Kraft amb poc colesterol. Assaboreix-la amb salut. L'ambició de ser el Seat Toledo. Seat Toledo, per un món exigent. Sota aquesta samarreta hi ha un cos Danone. Sota aquests texans hi ha un cos Danone. Cossos Danone. Desnatados Danone. Una avioneta? Que dissabte hi ha pot! Doncs si hi ha pot, un vaixell! Ai, jo vull un creuer! Aquest dissabte hi ha pot! Oh, doncs que sigui llarguíssim! Esclar, el dissabte hi ha pot a la loteria primitiva. El que vulguis per 20 duros. Corre, juga allà! Ens ha tocat! Som 20 milions! Loteria primitiva, dijous i dissabtes. I pot! La Vanguardia presenta Catalunya sobre rodes. La guia per perdre's per Catalunya. A partir de diumenge que ve, Catalunya sobre rodes, amb el número 1 al fitxer de regal. La guia per perdre's per Catalunya. Me gusta el fútbol, los domingos por la tarde, la mayor de mis aficiones. Me gusta el fútbol, con los gritos y los goles se me saltan las pasiones. Me gusta el fútbol. Si li agrada el futbol, abonis a Canal Plus. Cada diumenge hi ha partit de Lliga, en directe, a casa seva. Me gusta el fútbol en casa. Canal Plus és més. I com cloenda del primer aniversari de Vetes i Films, aquest dilluns, 16 de setembre, la Mercè Arànega ens presentarà un resum dels millors vídeos del quart trimestre del concurs de TV3, dirigit per la Trinca, Vetes i Films.